Molt bon dia a totes i tots. Quin goig trobar-nos en aquest dia Bacus per celebrar col·lectivament que Bacus és més i per imaginar també el futur de l'educació, de la cultura i del cooperativisme. En aquesta taula tenim gent fantàstica per somniar el futur del cooperativisme, que connecta amb els orígens de la nostra cooperativa i amb el que volem fer per seguir transformant les societats. Tenim gent fantàstica a la taula i també al públic, socis cooperativistes, sòcies cooperativistes i persones que a la seva trajectòria han col·laborat també en la promoció de l'economia social i del cooperativisme. Estem aquí perquè fa 57 anys un grup de pioneres, de pioners, de mestres, de famílies, de pares i mares van decidir crear això, a Bacus. Van decidir crear i van decidir fer-ho sota la forma cooperativa perquè volien i pensaven que a través de l'educació es podia canviar el món i es podia canviar el futur. Es podia somniar coses que van venir després, com la immersió lingüística. Es podia somniar un model educatiu que era un espai de llibertats en un moment de foscor i de dictadura. Aquella gent ens va deixar un llegat, aquest grup de pioneres i pioners, com la Marta Mata, de la que de l'any vinent celebrarem el centenari, van contribuir a la construcció d'un sistema educatiu universal per tots i per totes, a la normalització lingüística i a fomentar la cohesió social i l'ús de la llengua catalana. Aquelles persones i les que van venir després van fer aquest projecte que vol contribuir a imaginar i construir un present i un futur millor a través de l'educació, de la cultura i del cooperativisme. Per parlar d'això tenim aquesta taula de luxe i parlarem dels reptes de les cooperatives per liderar el futur. Les cooperatives són una cosa fantàstica que tots coneixem. Aquí veiem una cooperativa en acció, però també són unes realitats que a vegades sembla que no allibera tot el seu potencial per transformar. L'economia social i el cooperativisme és el 10% del PIB i si volem anar més enllà, i a Bacus vol anar més enllà, hem d'imaginar quines són les vies i les estratègies de futur. Fem aquesta taula rodona en aquest any 2025, en el que Nacions Unides ha anomenat com Any Internacional de les Cooperatives, perquè les cooperatives construeixen un món millor, i ho fem, com deia, amb una gent fantàstica, els millors i les millors, per pensar el futur del cooperativisme. La Maravilla Rojo la coneixeu, és presidenta de Bacus i ha dedicat tota la seva trajectòria al cooperativisme i al servei públic. Va dirigir una cooperativa ja l'any 76, La Vanguardia Obrera. Va participar activament a la reconstrucció del moviment cooperativista amb el retorn de la Generalitat i de la democràcia i també ha sigut tinenta d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, presidenta de Barcelona Activa, secretària general d'Ocupació al Ministeri de Treball d'Espanya, on va contribuir a la llei d'Economia Social, a impulsar-la, com el Pedreño i com el Carles Campuzano, que el tenim aquí, que va ser també ponent de la llei, la primera llei europea d'Economia Social. I també va impulsar i dinamitzar programes de creació i creixement cooperatiu com Emprèn Social i Aracop. El Juan Antonio Pedreño, que és el meu primer jefe, això és important, que es sàpiga, i és un senyor que, ho deia abans, que volia jugar al futbol, però es va lesionar i va dir, ara farem cooperatives. I va crear una cooperativa d'ensenyament, la cooperativa Severo Ochoa, per tant que també connecta amb la història i amb la realitat de Bacus a Múrcia, que va ser una de les primeres cooperatives d'ensenyament de la regió. I tenim el Simone Gamberini. Simone és el president de l'ECACOP. A Itàlia el moviment cooperatiu té grans pilars i l'ECACOP és el més històric. Va ser la primera associació de cooperatives que es va crear a Itàlia. No sé si a Itàlia tot està dividit com als anys 80, entre els democristians i els més vermells. L'ECACOP són els vermells. Tenen un compromís històric antifeixista de transformació social a través del cooperativisme i representen a més de 10.000 cooperatives amb més de 471.000 persones treballadores i 86.000 milions de facturació agregada. El Simoni ha estat tinent d'alcalde de la ciutat de Bolonya, alcalde d'un municipi de l'àrea metropolitana de Bolonya i també ha estat president d'una cosa que es diu CoopFound, que és un fons d'inversió mutualista del cooperativisme per crear noves cooperatives. I amb aquesta introducció començo amb les preguntes i a donar la paraula als nostres oradors i oradores de luxe i començaré preguntant-li a la Maravillas, a la presidenta de Bacus,
En aquest context en el que estem, que és un context complicat, un context en el que la Unió Europea ens diu que necessitem empreses més grans, l'informe Letta ens diu això, en un context també en el que sembla que l'ordre mundial pot canviar, amb un creixement de l'autoritarisme, amb la guerra a Gaza, la guerra a Ucraïna. En aquest context, quins creus que són els grans reptes de les cooperatives perquè puguin anar més, protagonitzar el futur, i què hem de fer perquè el model cooperatiu pugui guanyar nous espais i construir un futur millor? Moltes gràcies, Víctor, i moltíssimes gràcies a tots. Dóna goig compartir amb persones com aquesta. Aquest grup humà de Bacus és el millor que m'ha pogut passar a la vida. Vinga, per parlar del futur, vull portar el present al passat. I ho dic perquè, com molts de vosaltres sabeu, el 1844, un grup de treballadors del tèxtil van decidir organitzar la Societat Equitativa dels Pioners de Rosdal. I ho van fer perquè calia proveir de productes bàsics a bons preus, el Víctor diu honestos, i no només productes, sinó preus honestos, en un moment molt difícil. Però ho van fer també perquè volien lluitar per la dignitat i les condicions de vida de la classe treballadora. Ells van ser útils i van fer bé el que tenien que fer. Si no, no existirien. Van proveir de productes, es van organitzar. Però no han passat a la història per això. No han protagonitzat el futur per vendre productes. Han passat al futur i avui són el referent de la creació de milions de cooperatives perquè van crear un model d'empresa. Perquè van ser capaços de generar una manera de fer activitat econòmica posant a les persones al centre, prioritzant l'interès col·lectiu i perquè van ser capaços de combinar el fer bé el que tenien que fer, ser útils, i a la vegada deixar molt clar el com organitzar-se per anar més enllà i contribuir a la millora i la transformació de la societat. A mi em sembla que aquest és el repte per protagonitzar el futur i per això he volgut del passat. Avui, com ens deia ara el Víctor, quan hi ha una polarització que amenaça la democràcia, sens dubte, quan la civilització que està basada en el respecte a les persones trontrolla, jo crec que és el moment perquè el moviment cooperatiu pugui mostrar que és capaç d'afrontar els reptes actuals i donar respostes. I que ho pot fer amb models d'activitat econòmica, no ens oblidem, volem models d'activitat econòmica, gent que treballi d'una altra manera i en altres condicions, que no sigui una activitat econòmica especulativa, que no sigui una activitat econòmica que es basi només en l'interès particular. Així que jo crec que hi ha tres coses, i acabo ja, que cal fer perquè puguem protagonitzar el futur. La primera, ser útils, donar respostes, fer-ho bé. Ho hem de fer al millor, si no, qui voldrà fixar-se en nosaltres? Hem de treballar bé, això vol dir empreses sòlides, eficients, amb dimensió adequada per poder competir en el mercat, però també per poder fer aliances i anar amb altres escales. Segona qüestió, hem de poder ampliar l'impacte social i polític del moviment cooperatiu. Jo sé que el Juan Antonio ens dirà, i és veritat, que hem aconseguit implementar-lo, impactar, però impactar vol dir no només que se sàpigui que tenim 3 milions de cooperatives, sinó que se sàpigui com ho fem. A mi em preocupa especialment impactar de manera que la societat conegui el que fem, però també que conegui com ho fem i per què ho fem. Perquè el que ens diferencia en aquest moment és el valor col·lectiu, és precisament aquest criteri. I nosaltres, a més, distribuïm el que generem amb equitat i estem arrelats al territori perquè, lluny de voler deslocalitzar-nos, nosaltres ens impliquem en el territori per fer-lo més ric col·lectivament. I la tercera qüestió que em sembla que hem de fer és persistir en el temps. Perquè està molt bé néixer, però està molt millor continuar.
I això és lo difícil, continuar, perquè ens hem de renovar. I renovar-se significa disposar de sistemes de capitalització que ens permetin escalar els projectes, significa fer aliances per tenir un nivell local però també de comunitat autònoma o de nació i europeu. Innovar significa incorporar la digitalització adequada per poder fer les coses que hem de fer. Innovar significa apropar-nos a les noves generacions i tenir empaties amb el que necessiten i volen. Innovar significa, en definitiva, estar al corrent del que avui la societat ens demana. Així que jo diria que sí, que podem ser capaços d'afrontar el futur si som capaços de ser útils i fer-ho bé, de compartir àmpliament el relat cooperatiu de com ho fem i per què ho fem, i si, a més, som capaços de continuar en el temps innovant-nos i explicant el per què fem les coses. Moltes gràcies, Mavi. Doncs d'aquesta cooperativa que vol anar més i amb aquesta història des dels orígens del futur passarem a Europa i a Espanya. El Juan Antonio és president, com deia al principi, de Social Economy Europe, de l'economia social europea, i també de CEPES. I, Juan Antonio, ens agradaria que comparteixis amb la teva visió que tens quins són per tu els grans reptes del cooperativisme per protagonitzar el futur d'Europa en aquest moment que no és gaire fàcil, i ens agradaria que molt ràpidament ens ho comentessis, i també a l'Estat. Buenos días, muchas gracias, Víctor. Como decía Mavi, es un placer compartir esta mesa con estos extraordinarios compañeros y compañeras de viaje, ¿no? Yo no le voy a quitar ni media coma a lo que ha dicho Mavi respecto de las cuestiones que ha señalado. Añadiré desde la perspectiva nuestra que tenemos una responsabilidad como organizaciones de hacer valer esos retos del cooperativismo que se lleven a cabo. Yo voy a leer tres y luego trataré tres que el sector cooperativo en España ha planteado. Incrementar la capacidad de influencia, liderar el cooperativismo y la economía social y extender y reforzar la intercooperación. Pero yo voy a ir aún un poco más allá. El reto fundamental que tenemos básicamente el cooperativismo y la economía social en general es algo en lo que siempre nos han considerado. Nosotros somos alternativa. La palabra de que somos una alternativa a otro movimiento económico, que es el movimiento capitalista, el modelo capitalista. Como no dejemos de ser alternativa y pasemos a ser una prioridad, este tema lo iremos viendo de cara al futuro. Por tanto, nosotros tenemos que ser una prioridad. Nuestro modelo tiene que ser una prioridad. Nosotros como sector, nosotros como empresa, tenemos que creernos que realmente somos una prioridad en el mundo empresarial. Y a partir de ese momento empezaremos a abordar otros retos. Si no nos consideramos que somos esa prioridad de un modelo que tiene valores, que tiene principios, que esos valores y los principios que tiene están siendo copiados, adquiridos por las empresas capitalistas, creyendo que la sociedad es lo que quiere es precisamente estos valores que tenemos nosotros, pues nosotros vamos a ser sumidos, vamos a estar sumidos en el resto de las cuestiones. Por tanto, nuestro primer reto, el reto más importante que veo yo en este momento, es que nos lo creamos. Y que nos lo creamos y que podamos trabajar a partir de ahí. Voy a coger un ejemplo en el que voy a implicar a Víctor. Hace 10 años, 11 años. Hace 11 años en Europa no se hablaba de economía social. No se hablaba de economía social. Nos creímos que era posible hablar de economía social. Se hizo un libro blanco de la economía social. Todas las organizaciones nos pusimos a trabajar en este sentido sobre el papel que tenían este modelo de empresa. El modelo de empresa que coincidíamos muchas formas jurídicas en este modelo de empresa. En aquel momento éramos 2 personas, 3 personas trabajando conjuntamente en poner en valor ante la Comisión Europea, ante el Parlamento Europeo, que había un modelo empresarial diferente. Otra forma de hacer empresa. Esa otra forma de hacer empresa la representan todas las familias que forman parte de la economía social, pero especialmente el modelo cooperativo, que es la familia troncal, la más importante, la que reúne, la que ha sido la columna vertebral que ha dotado de contenidos a la economía social. Bueno, a partir de ese momento, en estos 10 años, se ha evolucionado. Estamos en un momento, diría, significativamente importante, arriesgado, difícil también, pero importante. Y eso se ha conseguido porque nos hemos creído que podíamos trabajar en este ámbito desde la economía social.
Y yo creo que este es uno de los retos que tenemos. Más allá de estos retos globales, que son para mí fundamentales en este momento, muchos retos los ha comentado Mavi también ahora. Ha hablado de la transformación digital, es importante el tema de la transformación digital, el tema de la necesidad de potenciar alianzas, la intercooperación es fundamental, liderar la transición hacia modelos más sostenibles, más como cooperativas agroalimentarias, energéticas, de consumo, de vivienda, etcétera. Pero sobre todo me voy a parar en dos. Uno, la atracción de talento joven. Tenemos que atraer los jóvenes hacia nuestro modelo. Y eso se hace a través de experiencias. Puedo explicar una puntual. En nuestra región, en Murcia, que tenemos un colectivo importante de cooperativas de enseñanza, estamos ya 7 años, 8 años trabajando en ferias de cooperativas escolares. Este año hemos hecho una feria de cooperativas escolares con 3.500 niños, a los cuales en las cooperativas nuestras le estamos explicando los valores, los principios, lo que es ser cooperativista, creando cooperativas escolares. Estos niños, cuando salgan de la escuela, niños de 8, de 9, niños y niñas de 8, de 9, de 10, no habrá que explicarles lo que es el modelo cooperativo. Ya lo saben y no tienen que esperar a salir de la universidad, que no le explican nada, o a salir de la formación profesional con ciclos de grado superior para pensar en crear una cooperativa para entrar al mercado laboral. Esto no se lo van a tener que explicar. Nuestro reto es atraer talento joven a nuestro modelo. Y la segunda importante es la visibilidad. No me quiero extender en este ámbito, pero la visibilidad es fundamental. Hace unos días he estado en la creación de la Cátedra de Economía Social. Hay 23 cátedras de Economía Social ya en España, 23, y es fundamental para trasladarlo. Bueno, pues había 3 empresas cooperativas de más de 100 años. Bueno, pues una de ellas decía que nos falta visibilidad. O sea, fijaos hasta qué punto somos poco conscientes del valor que tenemos, del peso que tenemos, de la fuerza que tenemos y lo que podemos conseguir todos juntos, porque todos juntos sumamos y somos más fuertes. Muchas gracias. Gracias, Juan Antonio, por esta perspectiva que traes de Europa y de España. Yo creo que es una perspectiva potente y efectivamente de impulso y que conecta también con el discurso que hacía Mavi de recordarnos el por qué, cuántos somos, però també el porqué de lo que hacemos. I passem a Itàlia. El Simone està fent un esforç, la veritat se l'ha de reconèixer, perquè canviant de sala hem perdut la interpretació. Per tant, ell us parlarà en italià, jo al final faré un petit resum en català i així ho farem. En tot cas, Simone, dirigeixes, presideixes un moviment cooperatiu que està molt viu, superinnovador, potent en l'àmbit industrial, potent en l'àmbit de les indústries culturals i creatives, com a Bacus. Quins instruments teniu, quina visió teniu perquè aquestes cooperatives vagin a més a Itàlia? Buongiorno a tutti e grazie per questo invito. È bello vedere che c'è un linguaggio comune fra noi e questo è un buon segno, perché vuol dire che costruiamo dei percorsi insieme. L'intercooperativismo è una realtà anche nei contenuti, nei valori che vogliamo rappresentare. Abbiamo tutti una storia che inizia dalla volontà di rappresentare bisogni, mettendo al centro le persone, gli interessi collettivi. Abbiamo costruito la nostra storia, lo ricordava bene Maravias prima, anche con una grande, diciamo così, supporto anche della politica, nella condivisione di una visione del mondo. No? Oggi, se vogliamo interpretare quella fase e la fase che stiamo vivendo, dobbiamo essere molto convinti, e lo siamo, che noi rappresentiamo un altro modello di sviluppo possibile, che mette al centro la persona, che può essere anche quello che siamo sempre stati, il grande riequilibratore della società. E noi abbiamo analizzato il rapporto fra le disuguaglianze e la presenza del mondo cooperativo in tante regioni del mondo. Quando è più densa la presenza di cooperative, minori sono le disuguaglianze. E questo penso sia la valutazione più diretta di quell'impatto di cui parlava prima Maravias. Noi dobbiamo essere convinti di questo, convinti
di poter rappresentare effettivamente un altro modello di sviluppo e come movimento cooperativo, perché tutti usiamo la parola movimento cooperativo, non associazione cooperativa, perché ci sentiamo parte di un'organizzazione che non è solo un'organizzazione di imprese, ma di organizzazione di imprese che ha una visione del mondo. Per cui sì, possiamo costruire un futuro migliore se riusciamo a costruire le condizioni per appunto incidere sul modello di sviluppo, facendo, come dire, quelle azioni che ci portano a essere un punto di riferimento in una fase difficile dell'Europa, nella quale si sta discutendo di quale modello di sviluppo, quale modello competitivo può avere l'Europa. Io penso che abbia ragione Juan Antonio Pedreño quando invoca il fatto che l'economia sociale, il cooperativismo deve essere una delle politiche competitive dell'Europa, perché questo è l'elemento centrale. Non c'è competitività senza pilastro sociale, senza cooperazione, senza la possibilità di costruire le condizioni per ridurre le disuguaglianze. Basta questo? No, perché noi dobbiamo anche capire che dobbiamo cambiare anche noi. Noi oggi non rispondiamo ai bisogni che emergono dalla società. Spesso le persone si auto-organizzano ma non lo fanno in forma cooperativa e noi abbiamo bisogno di interpretare quella voglia di cambiamento e di risposta anche ai bisogni e abbiamo al tempo stesso necessità di supportare le cooperative che esistono per farle crescere, farle affrontare la transizione digitale. Oggi abbiamo parlato di dati e di digitale, io penso che nel futuro noi dovremo pensare a come, e ci stiamo già provando, a costruire cooperative che rendano democratico l'utilizzo dei dati. Lo possiamo fare solo noi, però dobbiamo riuscirci. Quella è una sfida che noi abbiamo di fronte e quello sarà veramente una grande azione per rendere molto meno diseguale questa società e anche questo modello economico. È una sfida che la cooperazione deve cogliere, deve sapere cogliere per costruire quel futuro. Bueno, grazie mille. Faig una traducció molt ràpida. Es congratulava el Simone de que tenim un llenguatge i una visió comú, una visió que històricament ha estat moltes vegades compartida per les institucions democràtiques, però estem en un moment de canvi i cada vegada aquesta compartició de visió està més en dubte. És una evidència que on hi ha més cooperatives hi ha menys desigualtats. Això està demostrat a Itàlia, també està demostrat a l'estat espanyol i és evident que representem un altre model de desenvolupament econòmic. De fet, no som una associació, les cooperatives, som un moviment, perquè sí som empreses, però també som molta gent que volem canviar el món, que volem construir un món amb menys desigualtats i més equitatiu. Som un punt de referència de la gent que vol canviar el món en aquesta direcció. I, de fet, hauríem de ser un pilar de la política europea perquè no serà possible fer un pilar de drets socials ni una política competitiva ni reduir les desigualtats sense el moviment cooperatiu. Hem fet molt, però no és suficient. Tenim que canviar també nosaltres. El moviment cooperatiu ha de canviar. I ha de canviar perquè molta gent s'està autoorganitzant, però no sempre ho fa a través del model cooperatiu. Hem d'anar més, hem de créixer, hem d'acompanyar el creixement de les cooperatives que ja existeixen, però també ens hem de llançar en nous desafiaments, com per exemple el món digitals i de les dades. I aquí el cooperativisme ha de tenir una proposta per democratitzar la digitalització, democratitzar la gestió de les dades. Moltes gràcies, espero haver traduït bona part del que has dit, Simone. Pots anar de traductor. Pots fer traductor. Bueno, gràcies. I amb això passem a la segona pregunta. Començaré ara pel Simone, anirem al Juan Antonio i acabarem amb la Mavi. Crec que anem una mica tard, per tant us demanaré respondre a aquesta pregunta en un minut màxim, 2 minuts, però no més d'això. Simone, diem que les cooperatives construeixen un món millor. Sabem que volem col·lectivament construir un món millor. Com ho fem concretament? Quins exemples d'anar més vols posar sobre de la taula? Io ho 2 minuti perché devi tradurre, no? 2 minuti, sì.
Alcuni esempi che siamo riusciti a costruire nel territorio, io penso alle cooperative di comunità, non so come si possa tradurre. Bueno, les cooperatives de comunitat a Itàlia són unes cooperatives on participa la societat civil, socis treballadors, socis consumidors i també l'administració. Per exemple, si en una ciutat tanca el poliesportiu, la societat es posa d'acord i fa un poliesportiu. Sì, però la cooperativa di comunità è particolare perché agisce in quelle aree che si stanno spopolando, che stanno smettendo di essere attive, quelle che noi chiamiamo le aree interne. Sono l'unica opportunità che fa ripartire il territorio. Spesso lo fa attraverso soprattutto l'offerta culturale, rilanciando l'offerta culturale e turistica di quel territorio. E la cultura è centrale anche nel far rinascere i territori. Le cooperative di comunità su questo hanno costruito degli esempi bellissimi. E ti faccio proprio solo questo esempio. In Italia una cooperativa di comunità ha deciso di gestire una libreria. Sì. Quindi c'è qualche assonanza Sì. Però in un posto dove era da 20 anni che non c'era più una libreria. E quella libreria ha riattivato la vita culturale di quel territorio e oggi quella cooperativa di comunità gestisce e organizza tutto il turismo, ha rivalorizzato il patrimonio storico di quel territorio, ha dato lavoro a tanti giovani che sarebbero dovuti andare a vivere da altre parti, ma soprattutto ha fatto un'altra cosa, ha riaperto 20 biblioteche di quel territorio che avevano chiuso perché i comuni non avevano più le risorse per finanziarlo e oggi quelle biblioteche con un servizio che è pubblico vengono tenute aperte dai volontari e dai soci di quella cooperativa. E quindi si è creato un circuito che attraverso la cultura ha creato le condizioni anche per fare rimanere lì le persone e ha rivitalizzato tutto il territorio. Impressionante, grazie Quindi per possiamo compartir. costruire un mondo migliore, sì. Totalment. Bueno, el Simón ens posa l'exemple d'una cooperativa de comunitat. Deia que les cooperatives de comunitat estan sobretot a la Itàlia buida, on menys oportunitats econòmiques hi ha, i a la Itàlia d'on la gent marxa. I hi ha una cooperativa de comunitat que va obrir una llibreria en un poble on la llibreria portava 20 anys tancada i bueno, s'ha convertit en el punt focal de redinamitzar aquest territori, de que torni a ser atractiu, de posar en valor el patrimoni històric, de posar en valor el turisme i, de fet, ha contribuït a l'apertura de 20 biblioteques on la societat civil que impulsa aquella cooperativa doncs són els voluntaris que obren les biblioteques, que les gestionen. Bueno, és un exemple meravellós. Moltíssimes gràcies per compartir-ho. Juan Antonio, en también un minuto, algunos ejemplos europeos de la región de Murcia, del Estado, de cómo las cooperativas construyen un mundo mejor. Bueno, yo muy rápido voy a intentar casi terminar como he empezado con el tema educativo. Tengo un blog aquí que dice una frase, que la educación no cambia el mundo, pero cambia a las personas que van a cambiar el mundo. Paulo Freire, ¿no? En este caso. Esto es fundamental. O sea, somos nosotros los que tenemos que poner en valor los valores cooperativos, trasladar esa forma de trabajar a la sociedad y a partir de ese momento podremos cambiar el mundo. Porque si de algo nos sentimos orgullosos es de nuestros valores cooperativos. Yo creo que por eso insisto en lo de antes. Con tiempo por delante, trabajar en la educación hará que en el futuro el movimiento cooperativo ocupe el espacio que tiene que tener por ese reconocimiento de esos valores. Yo tengo aquí varios ejemplos, es decir, estamos en uno de ellos. Es decir, si hablamos de educación, estamos en Abacus. Abacus es quizá el ejemplo educativo más importante que hay en España en este momento. Por tanto, poner en valor lo que está haciendo, cómo está ayudando, cómo está trasladando esos valores en los colegios a los alumnos, al profesorado y ayudando a hacer como con nosotros una posible academia de emprendimiento juvenil en el futuro, me parece que es el instrumento fundamental para que efectivamente hagamos un mundo mejor. Yo creo que muy rápido, ¿no? Tenemos ejemplos en energía de aquí y también en Crevillente con San Francisco, de financiación con los bancos éticos, de agroalimentaria, la cooperativa de segundo grado, Bodegas Bocopa o el COBAP, de innovación con el blockchain, Fundación Universidad Empresa de Alicante, en fin, en definitiva, Suara, el sector de los cuidados, en definitiva. Hay un proyecto precioso, cohousing para jóvenes con trastornos de espectro autista. Nuevo el proyecto, espectacular. Bueno, pues y si nos vamos al sector de los vulnerables, hablamos de Gureac, hablamos de TEP aquí en Cataluña, en fin. Hay multitud de ejemplos que demuestran con su aplicación
que el cooperativismo, que las personas que trabajamos en el cooperativismo somos capaces de hacer esa aplicación de los valores. Y eso sí, nos queda trasladarlo a la sociedad. Ese es nuestro reto fundamental. Insisto en eso. Trasladémoslo a la sociedad. Somos voces. Mucha gente pequeña en muchos lugares pequeños haciendo cosas pequeñas puede cambiar el mundo. No es mía la frase, lo sabéis, pero es muy bonita. Gràcies. Moltes gràcies, Juan Antonio. Mavi, tanquem amb tu, amb aquests exemples de com les cooperatives construeixen un món millor. A Espanya i a Catalunya crec que tenim molts exemples de referents amb trajectòria. Evidentment, Mondragón és on molts i moltes de nosaltres hem après les bases del cooperativisme i un lloc que és capaç, com ja ha explicat el Víctor, de que l'índice de Gini que medeix la desigualtat sigui dels més baixos del món en el seu territori. Però a Catalunya, sens dubte, tenim exemples meravellosos i alguns relativament recents, com els companys i companyes de Som Energia, Som Mobilitat, com els companys de Suara, com la banca de la Caixa d'Enginyers o com Sostre Cívic, tots ells en àmbits, o Suara, el cuidado de les persones, les finances, el fet de l'accés a l'habitatge. I, evidentment, Abacus també, clar, jo tinc que parlar d'Abacus perquè em sento part i protagonista col·lectiva d'aquest gran projecte. Nosaltres estem al servei de l'educació i de la cultura i volem una cultura oberta i plural i una educació de qualitat, sens dubte. I què ens uneix a totes les experiències o trajectòries que he citat? Doncs que persones amb ideologies diferents i amb trajectòries vitals diferents som capaços de juntar-nos amb un projecte col·lectiu i compartir el fet de construir-lo. I jo crec que això, en un moment que l'individualisme té tanta força, és molt important que la transversalitat que és protagonista de les nostres cooperatives i, evidentment, de la meva cooperativa, d'Abacus, avui es posi en valor com un element de democràcia i un element realment de civilització. I, a més, jo crec que a les cooperatives el fet de participar ens ajuda a construir criteri, ens ajuda a crear pensament col·lectiu, coses molt necessàries en el moment actual. Així que jo diria que des de l'economia social i el cooperativisme hem de defensar amb força, evidentment, la democràcia, però també la cultura i la diversitat. I ho hem de fer amb alegria, com dèiem a la nostra campanya de Nadal d'Abacus, perquè l'alegria és necessària per l'esperança i hem de tenir esperança que és possible un món diferent. Així que des d'Abacus som una mica, a vegades, atrevits. El nostre equip directiu i tota la comunitat d'Abacus jo crec que ho és, perquè apostem per la cultura i l'educació seguint aquesta trajectòria dels nostres pioners. I ho dic perquè ara parlarem de Som Més Abacus, però a Abacus tenim la humilitat, diria, que hem de ser humils, però també la convicció de que hem d'estar en espais on els gegants tecnològics com Amazon estan fent malbé la nostra manera de viure i les nostres ciutats. I hem de ser conscients de que hem d'estar, però també hem d'estar al costat de la comunitat educativa perquè puguin tenir les eines i els recursos per fer una educació de qualitat i fer de pont amb aquesta comunitat educativa. I també volem crear continguts culturals que realment afavoreixin aquesta visió d'una societat més oberta i més plural. Així que jo crec que això és el que hem de fer, crear cooperatives dinàmiques, cooperatives sòlides, cooperatives que escalin a nivell estatal però també a nivell europeu i que tinguem presència col·lectiva. I per això treballem des d'Abacus, des de fa, com ja s'ha explicat i s'explicarà molt, 57 anys. Nosaltres creiem que és possible un projecte en educació i cultura propietat de la gent, perquè no volem que una de les majors riqueses de la nostra societat, que és la diversitat, estigui en mans dels oligopolis que ens amenacen. Moltes gràcies, Mavi. Gràcies a tots tres per ser-hi i seguim imaginant el futur.